Aquesta imatge del coll d'en Rabassa és del 2015 i així va canviar en només 6 anys. Una altra comparativa, Camp de Mar el 2015 i el 2021. Són imatges que fa servir Terra Ferida per denunciar els canvis territorials petits els darrers anys a Mallorca. La urbanització ha consumit 11 quilòmetres quadrats de territori des del 2015. El que a nosaltres ens sobta, encara ara, després de remenar tant aquestes dades, és la velocitat d'aquest creixement urbanístic. És d'una velocitat demencial. No? Ens mengem pràcticament, són quasi 6.000 metres per dia que s'estan consumint de territori. El 70% era sòl rústic, superfícies agràries i forestals intactes fins ara, i s'ha consumit sobretot per construcció o ampliació de xalets, però també per centrals fotovoltaiques, obres viàries, ampliació de polígons, pedreres i clubs d'equitació, que es mengen el 4% d'aquest sòl rústic. És que això demostra que la legislació que tenim és que ja no ens serveix per res. Aquesta legislació que varen parir l'any 90, 91, 96, les dot del 99 i el pla territorial, això és evident que no ens està servint per res ja per frenar aquestes onades de creixement. Si tenen intenció d'arbitrar mesures a l'alçada un poc de dràstic que vivim, hauran d'inventar coses noves. Terra Ferida alerta que la construcció no només afecta els ecosistemes, l'eliminació de l'agricultura tradicional i la major dependència de recursos de l'exterior, sinó que també du associat un consum desmesurat d'aigua, energia i combustibles fòssils.